Bon diumenge, confinats. Avui, com veieu, ben animats amb música dels veïns. Alguns s'ho passen bé d'aquesta manera, altres ens ho passem bé mirant ocells. A ciutats, a pobles petits, però també es fa a la gran ciutat de Barcelona. Hola, confinats i confinades. Em dic Marina Cuito i treballo a l'Institut Català d'Ornitologia. Aquests dies, pel tema del confinament, ens toca fer teletreball. Però com que també estem més temps a casa, tenim temps de sortir aquí a la terrassa a veure els ocells que veiem aquí al centre de Barcelona. Tot i que estem al centre, veiem bastantes cosetes. Tórtores, coloms, gavians, pardals, però també de tant en tant veiem gralles, ahir vam veure dos xoriguers, també veiem les cotorres argentines, les de Kramer, veiem becs de corall. I també el que ens fa més gràcia, potser, és que totes les antenes que hi ha per aquí als patis interiors d'Illa es posen els cafarrons i els verdums i els sentim cantar i així ens animen una mica aquests dies de confinament. Com us hem dit ja en alguna ocasió, molts nens i nenes ens segueixen i alguns d'ells ens aporten vídeos espontanis com el d'en Lluc, des de Sant Joan de Mollet. Hola a tots i a totes, encara estem al confinament, soc en Lluc i bueno, estem aquí a casa al meu pati i per cert, un dia quan estava aquí la meva mare vaig veure unes tortores aquí al costat i és molt difícil veure això, normalment les veus cap allà. És una altra cosa, les cotxes fumades són difícils i vull que ens fes un repte, trobar-les, si en trobeu, perfecte. Us proposem aquest repte que deia en Lluc, que és fer fotografies del cotxe fumada, no importa com siguin, poden ser fetes des del sofà de casa, amb el mòbil, fotografies de qualitat, les que siguin, i les pengeu a Instagram, amb dos hashtags, confinats i amb prismàtics al terrat. De totes les fotos, n'escollirem una que tindrà un obsequi, gentilesa de Cossetània. I per avui ho deixem aquí. Recordeu que encara és diumenge i per tant encara podeu participar en el Big Sit Confinament, entrant dades a ornito.cat. I d'altra banda, demà parlarem d'un tema molt interessant, que és la migració nocturna dels ocells. Molts d'ells ho fan de nits i per tant és molt interessant mirar d'escoltar els cants, ara que hi ha silenci a les ciutats, per estar atents a les seves migracions que fan durant la nit. Fins demà, confinats!